una editorial que estava preparant la geografia de Catalunya. Aleshores, el personatge que se'n cuidava de la part de Lleida era un tal Rocafort, Serafí Rocafort, em sembla que es deia el nom. Serafí Rocafort va fer una expedició, tal com ho explica en el seu article, de com va poder arribar fins a Cogul, pensant-se que no seria res important. O era romà o era dels moros. Aleshores, quan van arribar es van donar compte que no era ni romà ni era dels moros les pintures que havien vist. Llavors, en l'any 1908, a principis de 1908, va sortir la primera publicació, i aquesta primera publicació va cridar l'atenció a Henry Breil, que llavors era un dels millors especialistes a França, i aquest senyor, que era capellà, era un abat, va vindre fins a Cogul i va fer ell també la seva publicació. I la seva publicació proposava que les pintures eren paleolítiques. Aleshores es van confrontar dos equips d'investigació. Els anaven a favor d'Henry Breil, que consideraven que era paleolític, i els de l'Institut d'Estudis Catalans, que hi van arribar-hi sobre l'any 20 o així, que deien que no, que allò tenia que ser forçosament postpaleolític, que tenia que ser molt més recent. Van excavar la cova i van trobar materials arqueològics que eren neolítics i eneolítics. Per tant, deien que el context arqueològic era més recent i que segurament les pintures, moltes d'elles, havien de ser també d'aquesta època. I aquí es van crear dues línies que avui en dia encara es mantenen. Hi ha tota una polèmica sobre la cronologia d'aquest tipus de manifestacions a tota la península Ibèrica, i aquí comença a córrer ja la investigació sobre això. És a dir, aquesta cova va ser una de les primeres que es va donar a conèixer a la península Ibèrica sobre aquest tipus d'art.